Autodeterminació és una paraula que té dues partícules, és auto i determinació. I el dret a l'autodeterminació, com el seu nom indica, autodeterminació, parteix d'un principi bàsic i fonamental, i és que no es pacta amb aquell que te'l nega, no es pacta amb aquell estat del qual precisament et vols autodeterminar. Aquest és el principi fonamental del dret a l'autodeterminació. Quants territoris que formaven part de l'estat espanyol s'haguessin independitzat de l'estat espanyol si haguessin volgut pactar la seva independència amb l'estat espanyol? Cap! Doncs es dona la circumstància que l'estat espanyol té el rècord mundial de territoris que se li han independitzat al llarg de tota la història de la humanitat. Més que cap altre estat del món se li han independitzat territoris de l'estat espanyol. Llavors, els catalans hem de ser l'únic poble que es vol independitzar de l'estat espanyol, que haurà de pactar amb l'estat espanyol l'exercici del seu dret universal a l'autodeterminació? No som tan babaus, els catalans. No en som. Per tant, l'autodeterminació, com el seu nom indica, o bé la política catalana, els polítics catalans que ara estan clamant que Madrid escolti que volen pactar aquest exercici del dret a l'autodeterminació, o bé no entenen la paraula, autodeterminació, que és la pròpia determinació, o bé els hi falta la segona part de la paraula, que és determinació. Segurament el que els hi falta és determinació. Sí que ho entenen, sí, però els hi falta determinació. Doncs per això estem avui aquí, per exigir-los determinació, la mateixa que el poble va expressar a les urnes, a les passades eleccions, que amb determinació va donar una majoria absolutíssima en aquelles opcions que defensen que es faci un referèndum d'autodeterminació i que llavors en campanya electoral deien sí o sí, ho farem amb o sense acord amb l'estat espanyol. Doncs que compleixin. Això és el que els exigim, que compleixin. És a dir, que no volem que es treguin un nou conill de la xistera que es diuen eleccions plebiscitàries. No volem que es treguin un nou conillet de la xistera. Perquè penseu en el següent. Primer, ja veurem quin seria aquest eventual carregat de benzina al Zero. Ja tornem a estar en ple funcionament. Per què? Per què el referèndum sí o sí? Per què hem d'exigir això? Primer per una raó. Quan es va votar en unes eleccions, la gent vota per molts motius. La gent vota per molts motius. I hi ha gent que senzillament no vol votar partits polítics. Nosaltres hem de defensar el dret d'acumular tot el vot. Nosaltres defensarem el vot del sí, però també el dret d'acumular el vot dels que vulguin votar no, en una opció. Volem acumular el vot al voltant de la papereta del sí, que no han gosat transgredir, aquells que no han gosat no fer cas a les prohibicions espanyoles, de les limitacions espanyoles, per convocar una cosa que tot el món entén, per convocar una cosa que tota la població catalana entén, com és un referèndum, com són les urnes, com és el dret a votar, com ens hem de creure que després faran una cosa molt més rupturista, molt més agosarada, com és una declaració d'independència. No ens ho podrem creure. I hi ha el risc que tornem a fer unes eleccions que en diran plebiscitàries i tornem a estar exactament com ara. És ara que tenim l'opció clara, l'opció que tenim a les nostres mans, l'opció que és un compromís ineludible, que és la convocatòria d'un referèndum d'autodeterminació i arribar fins al final. I la declaració d'independència es farà després. Es farà després perquè quan guanyem el sí, llavors evidentment que el Parlament de Catalunya s'haurà de reunir i fer una declaració unilateral d'independència amb el suport del tot el poble que ja s'haurà expressat a les urnes. O bé, si gosen el dia d'aquell referèndum, si gosa l'estat espanyol en retirar les urnes,
Llavors això serà gravat per totes les televisions del món i exigirem al Parlament de Catalunya que faci una declaració unilateral d'independència. Però hem d'arribar fins al final, companyes i companys, hem d'arribar fins al final i no podem treure les urnes nosaltres. No podem treure les urnes dels catalans abans que arribi el dia de celebració d'aquest referèndum. Per això ens mobilitzarem, per això comencem aquesta mobilització ininterrompuda que continuarem aquí a plaça Sant Jaume concentrant-nos i convocant-nos tantes vegades com faci falta fins que les institucions catalanes compleixin allò que han promès. Un referèndum d'autodeterminació perquè el poble de Catalunya pugui votar. I amb el resultat del sí a les nostres mans, això és inapel·lable perquè la comunitat internacional en reconegui la posterior declaració unilateral d'independència. Amb el resultat inapel·lable de les urnes, som un poble imparable. Visca Catalunya! Bé, per no fer-ho massa llarg, encara parlaran algunes entitats. Hi ha algunes entitats que també han vingut. He vist abans per aquí el Jordi Sant Nicolàs. Està també el Josep Maria Andreu, que és el president del CATSI, la institució històrica, el Sindicat dels Treballadors Dependents del Comerç i de la Indústria, però que cedeix el torn als altres per no fer-ho massa llarg i pesat.